homenatge sardanístic pel centenari del naixement dels mestres Martirià Font, Agapit Torrent i Lluís Albert. L'agrupació sardanista de Santa Eulàlia va dedicar ahir una doble jornada dominical a aquests tres músics i a la sardana en particular. Al migdia, la plaça 11 de setembre va ser escenari d'una ballada amb peces d'aquests tres autors, interpretades per la cobla Marinada i la participació de la colla Enllaç d'Amistat de Mollà. En aquests moments estic molt feliç i molt contenta. Jo ballo sardanes des que tenia 5 anys. Per mi la sardana és algo que porto a la vena directament, al cor. Entre els balladors, alumnes de l'agrupació en el taller que fa els dissabtes i de Canovelles, on porta la sardana els dimarts. Aleshores, els veure que han vingut aquí, estar amb nosaltres, a recolzar-nos i a fer que això tiri endavant, per mi és importantíssim. En aquest moment sóc molt feliç. A la tarda, la jornada sardanista es va traslladar a la fàbrica amb un concert de sardanes i música per a cobla, també amb la cobla Marinada i la colla Enllaç d'Amistat. La primera part es va dedicar íntegrament a composicions dels mestres homenatjats, Martirià Font, Agapit Torrent i Lluís Albert. En total van ser una desena de peces.